Explicarem una miqueta la història d'aquesta pel·lícula que veurem. És una història complicada i una mica llarga, que us posarem. Situats en el temps. El president dels Estats Units es deia Dwight Eisenhower. L'autoanomenat generalíssimo, etcètera, Francisco Franco, es demanava als espanyols. El ministre d'Informació, en canvi, la Lleia Salgado, el qual resulta que a través de l'ambaixada francesa a Madrid entra en contacte el director Frederic Rosif i la productora Nicole Stefan, que són els que fan aquesta pel·lícula. I li diuen que volen fer una pel·lícula sobre les bondats i les meravelles del franquisme. 1961. Clar, aquella gent, com que tothom no havia repassat el franquisme, la democràcia s'havia imposat a tot el món, es posen contentíssims. Ostres, algú veurà que són bons, són meravellosos, fem grans coses. Ells els expliquen que volen fer una pel·lícula per al govern de Franco i el títol provisional és La Espanya Eterna. Va, això se'ls fa enganxar. Es van posar contentíssims. Clar, l'autorització es va donar al moment. Aleshores, el Rosif i la Nicole es van dedicar a recórrer tota l'Espanya contra més profunda i millor, totes les races que havia deixat la guerra, tal com estaven les coses, les bones, les dolentes, des del seu punt de vista de gent d'hiperesquerres, des de l'esquerra, molta esquerra, va, ells ho van fer escombrant cap a casa, les formacions que feien. Amb això van fer un muntatge de pel·lícula i resulta que van i la presenten. Va sortir, segons diu l'estil d'on he trobat, una de les invectives més ferotges contra els guanyadors de la Guerra Civil. Aleshores, durant la primavera, estiu del 62, i sota la protecció del Ministeri d'Informació, aleshores, sota els auspicis que ja envien el ministre, un tal Manuel Fraga i Barbi, potser us ho sona aquest senyor, aleshores va començar el rodatge, va anar per tot arreu, i una de les frases que està molt bé diu: i malgrat la seva recerca d'escenes de pobresa rural, pot portar a qualificar-lo com un turista de la misèria, la veritat és que el director se les va apanyar per enregistrar imatges que la dictadura mai hagués permès mostrar ni dintre d'Espanya ni suposadament fora d'ella. Aquesta pel·lícula està completada amb imatges d'arxius cedides pel Noto, el noticiero oficial espanyol, que feia i era obligatòria exhibició al cinema, això si us ho recordeu, que tenim una certa edat. Morir en Madrid, que és el títol final, queda llesta per estrenar-la l'any 63. Aleshores el govern se n'entera de què ha passat, el govern d'Espanya. S'encenen, això és classe, sempre s'encenen aquesta gent per coses d'aquest tipus, i agafen i el senyor José María de Arins, la Conde de Montrico i ambaixador de París, rep l'ordre d'impedir a tota costa que s'estrenés la pel·lícula. Envien una carta al Fernando Castiella, que és un altre... Aquests noms poden anar sonant, no? Aquesta gent sortia allà i anava a repentar-se, però va fer moltes més coses, les quals moltes d'elles les estem patint encara. Hi ha una carta amb el seu formol francès, amb el disc Puff de Pirguin, que tenen molt conegut també, ho sortia molt als telediaris. Aleshores, el contingut de la carta és clar: si la pel·lícula és del cinema, les relacions comercials entre els dos països rebran una pataca. O sigui, que Espanya amenaça a França en tallar les relacions comercials arran d'aquesta pel·lícula. O sigui, com podeu veure, no és una guerra de les galàxies, però sí que és una guerra política important a l'època. Bé, les següents negociacions va intervenir el ministre de Cultura francès, André Margaux, i la Bàbia Rafit, que era una gent important de França en aquell moment. El cinema retira amb el magatzem de la distribuïdora i fins i tot Espanya ofereix 300 milions de francs, és bastant diners, a canvi de la destrucció de tots els nivells. No passa res, el Margaux, que era el ministre de Cultura, apel·la directament al president de la República, en Charles de Gaulle. Van sortir noms molt coneguts, eh? I aconsegueix el permís perquè sigui projectat. L'any 64, el Ministeri de Cinematografia Espanyola, la Direcció General de Cinematografia Espanyola, troba una còpia de Morir a Madrid, passada de contraband des d'Itàlia. O sigui, no van ser capaços de comprar una còpia a la distribuïdora francesa. Sempre coses estranyes, no? Sempre per darrere. Aleshores, el responsable de la Direcció General de Cinematografia Espanyola, el José María García Escudero, ha tingut una brillant idea. En fi, la pròpia pel·lícula de propaganda, de contrapropaganda aquesta, que es deia ¿Por qué morir en Madrid? La van filmar, la van rodar, la va dirigir el mateix director de Barcelona, Panini, no?
i el propi Estat va considerar que era tan indecent, tan absurda i tan tonta, que la van cremar i la van destruir. No hi ha còpies d'aquesta. O sigui, anem bé, no? Aleshores hi havia molta gent, va intervenir l'Opus Dei, a més estaven a punt de la promoció de promoure la Llei Orgànica de l'Estat, i aleshores en Fraga va decidir que la merda va més bona de o d'alguna manera, va deixar tot en l'últim. La següent part, el segon capítol de la història d'aquesta pel·lícula, ja és quasi una estratanada, no? Van haver una sèrie de gens, el Sánchez Silva, el García Serrano, que li van demanar a Mariano Zores que dirigís una pel·lícula que es deia Morir en Espanya. Aleshores van fer diverses proves, van fer tres proves, dues rèpliques, i com el García Escudero li va explicar al Marc García Rayo, diu, hubo dos rèpliques i les dues desgraciadament salieron mal. O sigui que no van ser capaços de replicar-ho de cap de les maneres amb aquesta pel·lícula. Aquesta pel·lícula es va estrenar per fi el 1971, amb gran moviment polític, molt rebombori, però la gent estava més per anar a Perpinyà a veure cosetes que aquí eren atractives i no es podien projectar, en manuals i coses d'aquestes, i no va tenir l'èxit de públic que hagués hagut de tenir. El Selva del Camp es va estrenar el 2006, dintre d'un segle, sobre la Guerra Espanyola, i si hi hagués un regidor de cultura, el Pinguita, la veritat va ser un recull important, i va estrenar aquesta pel·lícula. Però li fa només 10 anys, no, ja fa 10 anys, que va passar aquí. La gent oblida, la gent no recorda, i per això volem ara tornar-la a passar aquí, perquè pensem que és una pel·lícula capdalt, amb la lluita que fem tots, els que ens creiem demòcrates o els que intentem treballar democràticament contra el franquisme. Vas dir que el 1965 va ser nominada a l'Òscar al millor documental per l'Acadèmia de Hollywood, i el 1968, que hi ha tantes premis importants també, però no tanta nomenada, va tenir el BAFTA el millor documental. Esperem que ho puguem veure. Si no, doncs us tornem al preu de l'entrada i podeu venir a una altra sessió. Gràcies.